Gràcies, presidenta. Moltes gràcies al senyor conseller i a la senyora directora general per la seva presentació. Els temps requereixen de certeses per contrarrestar la inestabilitat, també els intents de desllorigar l'apocalipsi, que de tant en tant hem de sentir, i les angoixes del dia a dia. I, per tant, compartim un concepte ample de seguretat de les persones que requereix d'un abordatge en termes de seguretat també des d'una altra perspectiva, alimentària, econòmica, de salut, habitacional, etc. Perquè la seguretat té a veure més amb els drets i les llibertats fonamentals que amb la negativa dels mateixos i té més a veure amb l'estat de dret i amb la democràcia participativa. Compartim, per tant, la diagnosi, però sí que és veritat que notem una certa dissociació amb algunes matèries entre aquesta diagnosi i les accions a desenvolupar. Tenint en compte que, com molt bé situa el pla, la taxa Arope està en uns nivells molt elevats a Catalunya, cal concloure que, per tant, des d'aquesta perspectiva ampla, és molt complicat garantir la seguretat al nostre país i ens haurem de centrar més en allò que sigui possible per millorar la situació lluny de garantir aquesta necessària seguretat vital. En aquest índex no té una importància menor l'emergència habitacional que vivim a Catalunya, que és el territori de l'Estat amb més desnonaments. D'aquí l'encert de situar les dades de l'evolució del preu del lloguer al marc del propi informe, mentre, malgrat l'increment sostingut del salari mínim interprofessional, els sous han crescut de manera molt inferior. I això situa de forma especialment greu les famílies en risc de pèrdua del seu habitatge que molts cops no tenen una alternativa habitacional. Per això compartim la necessitat que situa el pla de revisar els procediments de treball associats als desnonaments i ocupacions, tot i que és possible que no compartim els motius. Per En Comú Podem aquesta necessitat prové de la simetria aplicada a les actuacions policials en defensa del dret a la propietat, malgrat la seva finalitat social, i del dret a l'habitatge. I en aquesta clau ens amoïna especialment la reacció front a l'actuació d'empreses de dubtosa legalitat com Desokupa, qüestió respecte a la qual van registrar al seu moment diverses preguntes que no reproduirem aquí, però sí volem remarcar la preocupació per la falta de definició d'actuacions al pla respecte a aquesta qüestió que considerem que constitueix una amenaça principal als béns protegits per la normativa. Situa també el pla Mancert la contradicció entre seguretat i civisme, tot i que no es planteja, en canvi, entre les actuacions cap línia de mediació comunitària per tal de superar el xoc que s'està produint entre diverses cultures pel que fa a l'ús de l'espai públic, especialment greu donat l'ús intensiu d'aquest espai públic per part dels col·lectius més vulnerables donada la falta de condicions adequades de molts habitatges, o bé per falta de condicionament tèrmic o per dimensions. Una qüestió que es complementa amb la falta de tolerància postpandèmica que exacerba aquests conflictes de convivència en molts casos. I compartim també la preocupació per un possible retrocés social pel que fa a la involució en matèria de llibertats incentivada per alguns partits polítics que fa necessari estar molt amatents a l'evolució dels delictes d'odi i violència xenòfoba, LGTBI-fòbica i de gènere, tenint en compte que algunes organitzacions estan justificant la violència de gènere en base a divorcis difícils, per exemple, que és una qüestió altament preocupant. Compartim també la necessitat de dedicar seriosa atenció als riscos associats a l'emergència climàtica, tant en matèria d'incendis com fenòmens meteorològics extrems, que requerirà sense dubte d'un increment d'efectius que entronca amb la necessària superació, per exemple, de l'actual model voluntari de bombers. Respecte a la qüestió, no hi ha absolutament cap línia d'actuació pel que fa a l'augment d'efectius al pla. En matèria d'indicadors, no compartim la introducció d'un concepte d'eficiència. Pensem que ha de primar l'assoliment dels objectius i, per tant, l'eficàcia front a criteris relacionats amb la gestió dels recursos, que és cert que no es poden obviar, però que ens semblen d'un caràcter més secundari. I una segona consideració en matèria d'indicadors, hem notat a faltar una perspectiva de gènere en aquests indicadors, diferenciant, per exemple, en matèria de percepció, entre la percepció per part dels homes i per part de les dones, tot i que la percepció com a tal ens sembla important perquè en molts casos aquesta percepció, subjectiva o no,
ens ajuda a posar el focus en el que és percebut com un problema per la població i que per tant cal parar atenció, encara que sigui induïda molts cops per sofisticades operacions de propaganda des dels mitjans de comunicació i per la publicitat pagada per algunes empreses de seguretat. Però, no obstant, cal dedicar-li l'atenció corresponent. Des d'aquesta mateixa perspectiva de gènere, notem a faltar una línia de formació més intensa per tots els membres dels diversos cossos en aquesta matèria, més enllà de que n'hi hagi una feminització dels cossos que compartim completament, fins i tot més enllà d'aquest 40% que es planteja al pla, però pensem que cal ajudar els membres dels diversos cossos que intervenen en matèria de seguretat i de protecció a fer servir unes ulleres liles per afrontar la realitat des d'una altra perspectiva més complexa. Ens qüestionem, en canvi, la necessitat d'elaborar i aprovar un decret de regulació dels vigilants municipals, com ens qüestionem la necessitat dels propis vigilants municipals dins del sistema de seguretat, donades les deficiències que presenten en molts casos, no perquè siguin persones incapaces les que en formen part d'aquestes funcions, sinó perquè no se'ls proporcionen les eines adequades per tal de poder fer la seva tasca en les millors condicions possible. I aquestes deficiències, de vegades, tenint en compte que no sempre la ciutadania distingeix entre cossos policials i cossos de vigilants, pot constituir un risc per la seguretat de la ciutadania i fins i tot dels propis vigilants. En canvi, ens sembla d'allò més oportú crear una taula d'estudi sobre la regulació de les associacions cannàbiques a la mateixa direcció de la resolució aprovada per la Comissió de Salut d'aquest Parlament amb un ample consens el passat 16 de febrer, que plantejava la necessitat d'incloure el model de les associacions regides per principis fonamentals de salut pública i degudament registrades i monitoritzades com a estratègia per la prevenció i reducció de riscos als futurs plans estratègics a l'àmbit de les addiccions i partint d'un concepte d'autoregulació des de les associacions com a espais basats al lliure exercici dels drets i llibertats de les persones associades. Per tant, no compartim aquesta criminalització que es fa des d'alguns grups de les associacions cannàbiques. Voldríem compartir una reflexió en matèria de recursos humans, més enllà de la proposta d'estabilització dels bombers voluntaris, que òbviament tenen implicacions pressupostàries previstes, a més, doncs pensem que una segona qüestió important també és la que té a veure amb la internalització del 112, ja que la llei de mesures fiscals del 2022 incloïa un mandat a traçar un full de ruta en aquest sentit, que havia de preveure la calendarització i en aquest sentit vostès van adquirir un compromís abans d'acabar el 2022 a presentar un informe sobre aquesta internalització que no va tenir lloc i en canvi no hi ha cap referència en aquest pla de seguretat a aquestes qüestions, malgrat al seu moment va semblar que es treballava al respecte. I una última qüestió que té a veure amb mitjans tècnics, no apareix cap referència, o nosaltres no l'hem sapigut trobar, la recerca i adquisició de mitjans alternatius a les bales de goma i als projectils de foam, qüestions que pensàvem serien prioritàries pel seu departament, tenint en consideració que Esquerra Republicana, el partit del govern de Catalunya, govern del que vostè en forma part, no va votar favorablement la derogació de la llei Mordassa emparant-se en la falta de provisió dels mateixos. Tenim present la competència del govern de la Generalitat a la matèria, pensàvem que això hi tindria alguna referència, voldríem saber si tenen previst fer quelcom al respecte. El grup d'en Comú Podem ja va enregistrar al seu moment una proposta de llei per tal de prohibir tant els projectils de foam com els tàser i amb un altre ordre de coses, la pràctica del carrusel. Per tant, en parlarem al respecte, però es nota faltar una actuació coherent del govern amb respecte a la seva inclusió al pla de seguretat. Moltes gràcies.